Benvinguts a Dinamarca, el país que en anglès se denomina Denmark, el país Denmark, la terra dels vikings, la terra de les velles històries, dels vaixells de fusta, de, dels carrers il·luminats, de Kevin Magnussen, la terra dels somriures, dels paisatges i la terra també de les gaviotes. Ara estic jo a aquest país i us ensenyaré la meva casa, que és aquesta que esteu veient. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Bona tarda. Benvinguts a la meva nova casa. Potser veureu que és una casa una mica estreteta pel que estic acostumat, que són cases de 10 hectàrees, però bueno, per estudiar uns mesets suposo que està bé. El xalet el tenim fora de la ciutat d'Aarhus. Aquí només venim per estudiar, així que de moment us ensenyaré com va, com funcionem i com està la cosa per aquí. Bueno, passem directament a la sala del menjador, que us hauré d'ensenyar diverses sales, i és això d'aquí. És una zona molt social, la major part de l'estona estem. Tenim 2 cadires i més, si volguéssim. Tenim 2 cadires i més, si volguéssim, perquè som així, som molt socials, invitem a molta gent i mengem aquí en família. Si tirem més cap aquí, tenim la cuina on preparem els aliments, els menjars, tot el necessari per sobreviure, no? Un forn de 1500 voltios, una vitroceràmica 4T i... mira, les coses que tenim. Patates, ceba... Bueno... Ja te comos... Lo necessari per viure. Si seguim buscant coses amb aquesta casa, podem trobar aquí la nevera, amb tot el menjar, la dieta que faig normalment, que maionesa amb mermelada i Fanta, necessari per diferents aliments, per diferents proteïnes, nutrients, i si seguim per aquí, mira que no ho veuràs. Bueno, lo necessari, 2 olles, 2 gots i 4 plats ben ordenats i ben nets, que no falti netedat en aquesta casa. Una paella, 2 brics de llet i un tàper. Seguim per la zona d'estris, eines. Aquí tenim l'aixeta, grifo en castellà. Apropa't. Com podem veure, raja aigua. Seguim buscant noves coses, continuem pels calaixos. Aquí tenim tots els estris, culleres petites, culleres grans, ganivets, forquilles, tot el que vols i més. No ens falta res aquí. Cullerons, una espàtula, un raspall de dents molt gran. També tenim un calaix on tenim els ganivets, que potser no us hauria d'ensenyar, però és perquè veieu que estem preparats, que encara que estem lluny, si voleu venir a aquesta casa, no vingueu per les nits. Anem doncs cap a l'habitació presidencial, on viu el rei d'aquesta casa, o sigui, jo. Tenim un llit molt ben fet, on es dorm molt bé, on hi passo molt de temps aquí. També tenim una tauleta de nit, amb el guió del vídeo que estem fent ara, que sembla que no té vídeo, que no té guió, ni vídeo, però... Aquí està l'ordinador, tot el necessari. Estem, com veieu aquí, unes vistes a la màgia. Bueno, torno a dir, no sé què dir. Ja està. Continuem... Estàs gravant? Sí. Continuem navegant per aquesta meravellosa habitació i aquí davant tenim les vistes al paraís. Acompanya'm, sisplau. Enfoca. Res més a dir.
Màgic. Ui. Amics i amigues, què seríem les persones sense un lloc on fer les nostres necessitats, on rentar-nos les mans, on rentar-nos les dents, rentar-nos la cara i pentinar-nos? Què seríem? Pues aquí teniu la nostra gran pica, el nostre vàter, que està una mica pixat, crec. I és això. També us podem ensenyar la dutxa, que com veieu només hi ha una rajola aquí al terra, un passa l'aigua i ja està. Hi ha una cortina, molt fàcil d'utilitzar. Tot i que aquí no la fem servir gaire perquè som bastant liberals. Sí, no ens ha d'utilitzar de més. I ara continuarem cap a la resta de la residència. Més vistes, més privilegis per vosaltres, tota la residència, als nostres peus. Sí. No cal gravar ja, no? Primera parada, primera sorpresa. Aquí les portes no funcionen amb pany, funcionen així. Sorpreses de la vida. Bueno, és una residència molt gran que consta d'unes 18 plantes, encara que nosaltres només utilitzem la segona. Totes les altres guardem coses, tenim més pisos, esclar, i només vivim amb aquesta. Hi ha moments que pujar aquestes 18 plantes és una mica cansat, però bé, al final ens hem acostumat, Andreu. Som esportistes i això forma part de la vida. Aquí veu una de les meves parts preferides de tota la residència. Com s'obre aquesta porta? Així. Estem a Dinamarca. I ens dirigim cap a les sales comunes. Què fem a les sales comunes? Doncs està en comú a la gent. Encara que nosaltres som molt socials. A vegades la gent ve aquí a pintar-se. Allà. Es veu rentadores. Mira, hi ha una que gira. Sí, Entrem. Vale. Aquí, una de les nostres sales preferides, potser la que més utilitzem, la sala de prendre roba i també la sala de secar roba. Utilitzable. I aquí, doncs, un seguit de congeladors socials. Cadascú té el seu calaix. Bueno, aquest no, que és aquí. És possible que estiguin tots tancats. Bueno, hi ha congeladors aquí dins. Bueno, no entrarem per aquí. Estàs gravant? Sí. Us preguntareu, si passeu tanta estona aquí, on jugueu a futbol, on feu aquestes coses de gent madura. Us presento la sala de jocs. No hi haurà llum, així que espera't un moment. La sala de jocs. Aquí és on fem els partidets de futbol, on juguem a bàsquet, on passem grans estones, hem vingut molts cops i l'hem utilitzat molt bé aquesta sala, un futbolí, un sofà, dardos, una diana, un clàssic. Bueno, ja està. Sí, aquí també hi ha... acompanya'm. La segona cosa preferida d'aquesta residència és això. La primera és la porta que s'obre, la segona és... És que mai havia vist un que funcionés. No cal que em gravis. No t'estic gravant. No, acompanya'm, sí. Ara haurem de pujar unes 17 plantes, més o menys, per anar fins al pis de l'Ada i la Sílvia, les nostres companyes, que són dues persones que treballen per nosaltres, que ens ajuden en la nostra estància. Són molt bones noies, ara les coneixereu, espero que us agradi. No m'ho heu vist, però això al final cansa molt.
Estic exhaust, però al fi hem arribat. Anem al pis de les nostres amigues. I no això. He de dir que són molt bones companyes, que segur que estan encantades de rebre'ns ara, amb els braços oberts, amb la simpatia que les caracteritza. Aquí una cadira al mig del passadís, perquè està molt bé per sentar-se si estàs cansat. Per pujar les escales. És molt incòmode això de gravar des de cadera. Si vols m'hi fico davant. Fica't davant, sí, clar que sí. I aquí arribem a la meravellosa habitació, a UC2 Sal 9. Mira com toco. Hi ha molta confiança. Què deuen estar fent? Què és això? Hola, amiga. Què tal? A veure, un moment. Com esteu? Què heu sopat? Encara no hem sopat. Encara no hem sopat, som molt tardaneres. Que hi ha la nostra amiga... Aquí. Que dius que... Anem a saludar perquè som molt amics. És una habitació bastant més petita que la nostra, eh? És Sí, la veritat. Els privilegis... Obre. Ai, obro. Hola. Avui mirarem una pel·lícula, ens ho passarem molt bé, una estona en família, amb unes pizzas o algo per menjar. I espero que us hagi agradat el vídeo. Moltes gràcies. Espero que us hagi agradat el vídeo, però que us hagi agradat més la residència, on vivim nosaltres. Espero que tingueu enveja, que per això hem fet el vídeo. On fa la cadira? Aquí la cadira. I espero que doneu el like per guanyar diners, o les visualitzacions, que és el que realment dona diners, així que compartiu el vídeo. Moltes gràcies. Fins una altra.